és on hi havia les estructures antigues, uns annexes que es van construir posteriorment a la nau i que s'ha aprofitat per enderrocar-los. Així ha començat la rehabilitació de la primera nau original de la Tèxtil Rase, una construcció amb estructura de formigó armat de l'any 1914. L'Ajuntament va adquirir el complex del 2004 com a espai possible per a usos culturals, però fins ara no s'havia executat cap projecte. És reforçant els pilars amb una camisa d'acer, canviant els vidres dels governaris de la coberta, millorant la impermeabilització també de les canals i canviant els baixants i l'evacuació de totes les aigües pluvials. La següent fase ja s'està fent paral·lelament, també és la redacció d'un projecte, pensant ja en les necessitats que tenim, contemplant també certa participació també de les persones que haurem de fer servir, tant si són els serveis municipals de cultura, com si són les entitats, com altres agents també productors de cultura que tenim aquí a Cardedeu. La proposta seria crear un espai per la producció, la formació i l'exhibició cultural. I tot i que s'ha d'adequar als nous usos, les actuacions es faran sempre en sintonia amb el caràcter industrial de l'antiga fàbrica tèxtil. Les obres acabaran a principis de juny i suposaran un cost de 230.000 euros, assumit íntegrament per la Diputació de Barcelona.